I avui han sabut que Pedro Sánchez proposarà Pilar Llop, una jutgessa especialitzada en violència masclista, com a nova presidenta del Senat. Pilar Llop és actualment senadora del PSOE per designació autonòmica per l'Assemblea de Madrid. També va ser delegada del govern espanyol per a la violència de gènere des del juliol de 2018 fins a l'abril del 2019. A més, el president del govern en funcions mantindrà Meritxell Batet com a candidata per presidir el Congrés dels Diputats. Sánchez traslladarà la proposta amb els noms de Batet i Llop a l'executiva federal del PSOE que tindrà lloc demà dilluns.